Ramon Cabra i Malaret ha estat un dels alcaldes del Berguedà amb més trajectòria al capdavant del seu municipi, el de Castellar del Riu. Cabra era germà del conegut comunicador esportiu Miquel Cabra i va vincular-se amb la política en l'arribada de la democràcia a l'estat espanyol. Les seves accions envers el veïnat del seu municipi el van fer guanyar amb solvència totes les eleccions possibles, fins que va arribar la seva retirada al 2011. I va traslladar la seva residència oficial a Berga, on va morir diumenge al cap de 82 anys. Cabra també va formar part del Consell Comarcal del Berguedà, on va dur diverses àrees. Va ser un dels promotors, organitzador i mantenidor de l'aplec del Pi de les Tres Branques, en els moments de més efervescència nacionalista i reivindicativa. També li va tocar viure, com a alcalde, els incidents ocorreguts l'any 1996 al Pi Jove, on uns encaputxats nacionalistes espanyols van agredir a les persones concentrades al lloc. Després dels incidents, l'alcalde parlava davant de les càmeres de televisió del Berguedà i ja pensava en fer un aplec més atractiu per l'any següent. Però jo crec que la diada, dintre del que tothom pensa i que ara un té por, ara l'altre pensa això i pensa allò, jo crec que hem de deixar passar el temps, posar els peus a terra, començar a pensar fredament i amb el cap i no amb el cor, i em sembla que estic intentant. L'alcalde de Castellar del Riu, entre d'altres, va vincular-se també amb la Fundació Obiols, una entitat que va posar en marxa un familiar seu i que treballa encara avui per ajudar a impulsar els estudis universitaris de joves que tenen pocs recursos per poder anar a estudiar a Barcelona. Cada any aquesta entitat sol lliurar de 15 a 20 beques per a joves estudiants. El funeral de Ramon Cabra s'ha fet aquest migdia a l'església parroquial de la ciutat de Berga, on l'han pogut acomiadar familiars, amics i representants del món polític i cultural del Berguedà.